El cadàver no sabia. Era que em cosaríeu. S'havia passat 2 dies i una nit quasi en blanc i és inexemplar d'un dels membres del tribunal. Ho vaig saber uns quants anys després, per boca del mateix doctor Kamenek. Però aquell dia, l'Adrià només es va poder quedar dret. Sol. Al corredor. Veient com Cosariu s'allunyava. Sense acabar de comprendre que l'home l'havia abraçat. I li havia dit que l'admirava. No, no. Que admirava el que havia escrit. Cosariu reconeixent que... Què et passa, dèbol? Feia 5 minuts que estava pel plantat al corredor. No havia vist arribar en Kamenek per darrere. Jo? Què? Et trobes bé? Jo sí, sí. Feia 5 minuts que estava pel plantat al corredor. Cosariu reconeixent que... Què et passa, dèbol? Per això començava a comprendre que mai no arribaria a assolir la felicitat. Que segurament ningú me la podia assolir. La felicitat sempre era allà al davant. Tocar. Però inabastable. Segurament inabastable per tothom. A pesar de les alegries que de vegades li donava la vida. Com aquell dia que li va trucar en Bernat, com si no fes 6 mesos que estaven més o menys oficialment barallats, li va dir... Em sents? Per fi s'ha mort el vol podrit. Aquí tothom treu el xampany de la nevera, tu. I llavors va dir, ara és el moment que Espanya s'ho repensi i doni llibertat als seus pobles i demani tots els perdons històrics que calguin. Què passa, que no tinc raó? Sí, sí, però que sembla que no conec Espanya. Ja ho veuràs, ja ho veuràs. Ah! I estic a punt d'anunciar-te una sorpresa. Què passa, que estàs embarassat? No, que no, que no és conya. Ja ho veuràs. I va penjar, perquè una trucada a Alemanya costava un colló i mig. I estava trucant des d'una cabina. Eufòric. Pensant. S'ha mort el Franco! S'ha mort l'ogre! S'ha mort el llop! S'ha mort la cuca i s'ha mort el seu marí! És que hi ha vegades que la bona gent també es pot alegrar una mort. En Bernat no li va mentir. A més de la confirmació de la mort del dictador que obria portada a la premsa de l'endemà, al cap de 5 dies va rebre una lacònica carta urgent que deia... Estimada rata sàvia, recordes allò? T'és molt dolent, molt. Li falta ànima. No me n'he cregut cap d'emoció. No sé per què, però ho trobo molt dolent. I de l'Amadeu, i de l'Elisa, no cal dir-ho. Ho recordes? Doncs aquest relat sense emocions acaba de guanyar el Premi Recull de Blanes. Atorgat per un jurat intel·ligent. Sóc feliç. El teu amic Bernat. Benvinguts i benvingudes a la 53a edició dels Premis Recull de Blanes, que hem iniciat amb la magnífica actuació d'en Joan Bautista del grup teatral Ralec amb la interpretació d'un fragment de l'obra Jo confesso. Com sabeu, Jo confesso és una de les obres de la literatura catalana actual més traduïdes, l'autor de la qual és Jaume Cabré, guanyador dels Premis Recull l'any 1980. Avui esperem que els guanyadors i les guanyadores d'aquesta edició tinguin també un camí d'èxits en la seva carrera literària.
Abans, però, de desvetllar els seus noms, donem la paraula al senyor Vicenç Villatoro, president del jurat dels Premis Recull, a la senyora Laura Borràs, directora de la Institució de les Lletres Catalanes i en representació de la Generalitat de Catalunya per delegació del conseller de Cultura, i a l'il·lustre alcalde de l'Ajuntament de Blanes, el senyor Miquel Lupiáñez i Zapata. Si poden pujar. Bon dia a tothom. Si el més important que té un premi, o un conjunt de premis literaris, el seu principal actiu és sempre la trajectòria, els Premis Recull de Blanes poden presentar un actiu absolutament impressionant en aquests 53 anys de vida. El més important que té un premi sempre, més que la seva dotació, més que el que fa després l'obra publicada, el més important que té un premi és una llista de noms propis. Una llista de noms propis que està formada per guanyadors i està formada també per jurats, aquests jurats intel·ligents que deia el Cabré en la seva referència, jo confesso, pensant, lògicament, en els que l'havien premiat també amb ell en el seu moment. No? Què és un premi? Què fa un premi important? Què fa un premi diferent dels altres? Fonamentalment, una llista de noms. Permetin-me, doncs, que com a primer any de president del jurat dels Premis Recull, agraeixi moltes coses. La primera, que em permetin afegir el meu nom a la llista dels noms de la gent que ha presidit i ha participat en els jurats del Recull. Per mi això és un privilegi, per mi això és un honor, però per mi també això és una forma de tornar una miqueta, d'agrair el que per mi també personalment va representar el Recull. Jo també m'hi havia presentat, jo també n'havia guanyat, per tant, ara poder-ne ser president del jurat és una manera de dir, ei, moltes gràcies, gràcies. Gràcies a l'organització del Recull, gràcies a la gent que ho ha fet possible al llarg dels anys per permetre'm afegir-me a aquesta llista. Però també he de fer altres agraïments. Un, bàsic, essencial, agrair la confiança de la gent que s'hi presenta. No només de la que guanya, que també, els que guanyen se'ls ha d'agrair i a més felicitar, però els que no guanyen, com a mínim se'ls ha d'agrair, perquè hi ha un acte de confiança molt gran. Et presentes un premi quan creus que aquell premi va de veres, quan creus que guanyar aquell premi t'aportarà una cosa important, quan creus que està resolt amb justícia o com a mínim amb honestedat. Per tant, gràcies a tots els que s'hi han presentat, que aquest any també han sigut molts. Altra vegada, la llista de presentats als Premis Recull ha esdevingut també en ella mateixa un actiu. Gràcies a la resta de membres del jurat que, els hi puc assegurar, han fet una feina excel·lent. Escolti'm, un premi literari es pot donar equivocant-se, pot ser discutible, però mai el que pot ser és frívol en la seva adjudicació. Jo els puc certificar que ens podem haver equivocat, que podem haver fet coses discutibles, que potser algú hauria fet diferent, però que ha estat d'una manera absolutament seriosa, jo crec que solvent. I gràcies, finalment, a tots vostès, fins i tot els que no s'han presentat i els que no es presentaran mai, però llegiran les coses que ha guanyat el Recull, perquè, en el fons, vostès són els destinataris de tot. És a dir, molt bé, la confiança dels organitzadors, molt bé, la confiança dels jurats, molt bé, la confiança dels que es presenten, però un premi també és la confiança dels lectors en allò que surt premiat. Ell, si ha guanyat el Recull, que ha guanyat tanta gent i tan important al llarg dels anys, val la pena mirar-s'ho. Si tenen aquesta confiança, gràcies. Deia, i pràcticament és el principal que volia dir avui, el més important del Recull és la seva trajectòria, és mirar-se les obres i les persones que ho han guanyat any rere any. I jo el que els puc dir com a president d'aquest any és que tenim la sensació, mai tens la certesa, però tens la sensació que ens mantenim en la línia del Recull. És a dir, que les obres premiades han estat obres que són valuoses, que són obres a considerar, que són obres, en alguns casos, innovadores, en tots els casos, solvents. Tot és perfecte? No del tot. Hi ha una cosa que encara hem de millorar, i el jurat és el primer que ho ha de millorar.
permeti-me fer una reflexió en veu alta, eh? Mentre que els gèneres literaris més tradicionalment ben codificats, poesia, narrativa, queden clars, són gèneres en els que sabem bastant bé què hi pertany i què no hi pertany, tinc la sensació que no hem sabut codificar tan bé altres gèneres dels que es premien en el recull. I penso fonamentalment en el retrat literari d'una banda i el premi de periodisme en l'altra. Per què? Perquè veient les obres presentades hem tingut la sensació que hi havia obres valuoses però que no pertanyien en el gènere que era convocat. És a dir, el gènere periodístic és un gènere existent. El retrat literari és una cosa existent que és diferent a la biografia o és diferent a la notícia. Tenim la sensació que ens hem d'explicar més bé. Aquesta és una cosa que hem de millorar en anys posteriors. Tot i aquest defecte rellevant, però jo crec que perfectament superable, jo crec que aquesta és una edició del recull dels que tots els que s'hi senten vinculats en podran sortir del tot orgullosos. Orgullosos per la participació, orgullosos pel nivell dels premis. Per tant, a part de fer tots aquells agraïments que feia al començament, ara només puc fer una altra cosa, que és prematura, perquè no coneixem o no compartim encara els noms de les persones premiades, però felicitar aquestes persones, agrair-los que hagin tingut la confiança en aquests premis per presentar-s'hi, però demanar-los, sobretot, que el premi, com ha sigut sempre, hi ha premis que en l'ecosistema literari són premis de consolidació. Hi ha premis que en l'ecosistema literari són de reconeixement a una obra passada. El recull han estat sempre uns premis en perspectiva que van endavant, uns premis de descoberta. Demanar-los als premiats que, a més d'haver fet les bones obres que avui seran premiades, no ho deixin estar. Que això els serveixi per continuar en el món de la literatura i per fer el que hem fet aquests que estan en aquesta formidable llista anterior. Una obra sòlida, una obra continuada, una obra que permet dibuixar un perímetre més sòlid, més plural i més nou per a la literatura catalana. Gràcies a tots i felicitats als guanyadors. Bon dia, gràcies Vicenç, gràcies alcalde, el director dels serveis territorials, el director de cultura dels serveis territorials a Girona, a totes les autoritats que ens acompanyen, a tots vostès, senyores i senyors. Jo fa 5 anys, des que sóc a la Institució de les Lletres Catalanes, que vinc als Premis Recull i que m'adono d'aquesta reflexió que ara feia el Vicenç Villatoro com a president del jurat d'enguany, de fins a quin punt són uns premis far, d'alguna manera. És evident que uns premis són noms, com ara es deia, són noms als premiats, són els noms de la nòmina del jurat, que també en el cas del Premi Recull és espectacular, igual com la llista de guanyadors, i en el cas dels Premis Recull són ja més de 50 anys d'història. En aquest sentit, és una de les satisfaccions més grans que podem tenir dins el sistema literari català, el fet d'uns premis que fomenten l'escriptura, que prestigien la nostra literatura i que hem de pensar que al final, al capdavall, hi ha els lectors que són els que els recullen, els reben i ens engrandim tots plegats com a persones i com a poble. 50 anys d'història, més de 50 anys d'història, ja volen dir una trajectòria consolidada, una trajectòria, una feina molt ben feta al darrere, amb perseverança, una aposta, també diria jo, no només per quedar-se amb els gèneres habituals o tradicionals, el fet que els Premis Recull també tinguin present, com ara es deia, el periodisme o el retrat literari, però també la literatura infantil i juvenil, crec que és una manera de poder mostrar la solidesa i l'amplitud de mires d'uns premis com aquests. M'ha agradat molt aquesta lectura dramatitzada d'aquest fragment del Jo confesso, del Jaume Cabré, perquè el Jaume Cabré és un autor que ha reflexionat sempre sobre el sentit de l'escriptura i el sentit de la lectura. I m'ha fet pensar, mentre ara el sentia, en un fragment que jo el porto al damunt, en el qual el Jaume Cabré reflexiona sobre l'acte de llegir com un acte artístic.
I com que estem en un teatre i s'ha fet una lectura dramatitzada, he pensat que era bonic compartir-ho. Diu el Jaume Cabré, llegir és com mirar un quadre, és com escoltar un quartet de corda. Nosaltres ens col·loquem davant d'un quadre per amarar-nos-en. No per canviar el quadre, sinó perquè aquest faci alguna cosa amb nosaltres, ja que el que primer demana una obra d'art, qualsevol obra d'art, és rendició, diu el Jaume Cabré. I aquest dematí, mentre venia, llegia un article del Xavier Antich al diari Ara, en què justament parlava de l'art no com una cosa plaent i bella, sinó també com una cosa que ens interpel·la, que ens provoca, que ens ajuda també a obrir-nos al coneixement. Deia el Xavier Antich, l'art ens permet conèixer alguna cosa sobre nosaltres, i la literatura és l'art que es fa amb les paraules, és aquesta forma, aquesta manifestació artística feta amb la llengua. De manera que es produeix una estranya intensitat que ens pot arribar fins i tot a esborronar-nos. Per això, davant de les obres dels nostres artistes, la qüestió fonamental no és si ens agraden o no, com si es tractés d'un plat de cuina, sinó més aviat què ens permeten conèixer i sobre què ens fan pensar. Si un mira la nòmina de guanyadors del Premi Recull, se n'adona que fan aquesta feina de far, d'aquesta trajectòria per endavant, que ara esmentava el Vicenç Villatoro, que en molts casos ha representat els grans noms de la nostra literatura, però també un se n'adona que ens fan pensar molt i que ens ajuden a rellegir i a conèixer el nostre passat més immediat i la nostra trajectòria, el nostre patrimoni literari. Deia Goethe que qui no pot aprofitar-se de 3.000 anys d'història viurà a les fosques la resta de la seva vida. La literatura és allò que ens salva de viure a les fosques. La literatura és allò que ens il·lumina. I els Premis Recull ens fan de far, que sigui per molts anys. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Davant de l'eloqüència d'en Vicenç i de la Laura, passaré a llegir el paper perquè no tots arriben a la seva facilitat de paraula. Bon dia a tothom, com he dit, benvingut tots, el delegat d'ensenyament, membres del jurat, la directora de l'Institut de les Lletres Catalanes, Laura Borràs, que acaba de parlar, benvingut el nou president del jurat dels Premis, en Vicenç Villatoro, director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. En primer lloc, vull donar la meva sincera enhorabona a totes les persones que treballen dia a dia perquè la revista i els premis sigui una realitat. També vull fer un reconeixement especial als membres del jurat per la seva dedicació per trobar l'excel·lència literària. En segon lloc, també vull encoratjar-vos a seguir innovant cada dia com fins ara. Ahir, en aquest mateix escenari, es va representar Nebraska, de l'autor Jordi Portals, que recordem va ser l'obra guanyadora del Recull de l'any 2012. A més, l'any passat ja es va començar a fer l'entrega dels premis aquí, a aquest teatre, obrint l'acte a tota la ciutadania. És molt important que en aquesta festa hi participin diferents entitats blanenques, gràcies a la Copla, a l'Oficina del Català i al jove actor Quim Batista, que ens pot acompanyar-nos. I com una innovació més d'aquesta 53a edició dels Premis, s'ha pogut veure aquí ben a prop, a la Casa Oms, a l'exposició dels dinars del Recull, amb fons de l'Arxiu Municipal i material inèdit cedit per la filla d'en Benet Ribas, un dels màxims impulsors d'aquests premis. I abans d'acabar, voldria felicitar a tots els participants, així com els premiats. Enhorabona, perquè amb vosaltres, amb el vostre treball, feu créixer les lletres catalanes. Com a alcalde de Blanes i en representació de l'Ajuntament, és un gran honor ser avui aquí. Continuarem sempre al vostre costat, perquè aquests premis segueixin sent un referent de la cultura del país. Gràcies a l'equip de Recull, perquè avui Blanes és, i gràcies a tots vosaltres, capital de la literatura catalana. Gràcies. Bé, ara sí que comencem amb la lectura de l'acte del jurat. Premi Recull 2017, 53a edició. L'acte íntegre de la deliberació del jurat es publicarà al proper número de la revista Recull. El jurat es reuneix a Barcelona el dia 3 de març de 2017.
En les categories de narració, poesia, periodisme, retrat literari i teatre, està presidit per Vicenç Villatoro i integrat per Salvador Roca, Francesc Robert, Marta Nadal, Lluïsa Julià, Teresa Colom, Xavier Serraïma, Ferran Joan Miquel i Mònica Rabassa. Pel que fa a la categoria de conte infantil, el jurat està presidit per Vicenç Villatoro i integrat per Anna Parés, Adelina Palacín, Núria Tomàs i Mònica Rabassa, secretària Maria Àngels Vázquez. Hi han participat 150 treballs. Premi de narració Joaquim Ruyra 2017. A una narració o conjunt de narracions. Extensió de 60 a 70 fulls d'in a 4. Dotat amb 2.500 euros per l'Ajuntament de Blanes. L'obra guanyadora es publicarà amb el patrocini de Ràdio Marina. Lliuraran el premi l'il·lustre alcalde de Blanes, el senyor Miquel Lupiáñez i Zapata, i el senyor Climent Pois, en representació de Ràdio Marina. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. Han participat 35 originals, dels quals el jurat ha pres en consideració les següents obres. Benvinguts a Granarea, la família B. Gràcies i el contracte Wong. Després de la deliberació i les votacions pertinents del jurat, és finalista l'obra Benvinguts a Granarea i es proclama guanyadora del Premi de Narració Joaquim Ruyra 2017 l'obra El contracte Wong. Un cop oberta la plica corresponent, l'obra pertany a Montserrat Segura Feliu, de Figueres. Montserrat Segura, enhorabona per aquest Premi de Narració 2017. L'obra es titula El contracte Wong. D'entrades sona una mica estrany, però sense desvetllar el final, perquè seria doncs, matar el que queda com a final. Què és el contracte Wong? Doncs és una petita història de ciència-ficció. Pretén explicar una mica els sentiments d'una dona en una societat bastant deshumanitzada, en un món que ha patit contaminació i ha patit seqüeles derivades d'algun cataclisme. I bé, aquesta dona intenta portar una mica d'alegria a la seva vida i ho fa a través d'una empresa que es diu Wong. Per què es diu Wong? No sé si interessa o no interessa. Sí, interessa perquè es diu Wong, però també interessa on situem aquesta història. Bé, la podem situar a qualsevol lloc, però jo la situo molt a l'Empordà. En algun moment faig una petita pinzellada de pins arran de mar i de regalort i de coses d'aquest tipus, molt petites pinzellades, però sí que la contextualitzo molt a l'Empordà. Fins i tot en una primera redacció jo havia posat que era o a la Bisbal o era en alguna zona propera, a Figueres, però al final aquesta referència la vaig treure i em quedo amb la idea que és meva, que és de l'Empordà, però que jo crec que una persona que llegeixi la pot aplicar a qualsevol lloc. Però l'època en què passa és el futur, molt futur? Sí. No, no molt futur, no, és un futur bastant proper. No significa que jo vegi que el futur hagi de ser així, Sóc bastant optimista en general i espero que, bé, jo vull pensar que els meus fills viuran en un món una mica més arregladet.
Encara que sigui tòpic, però que ha representat haver guanyat doncs, el Premi Recull de Narració. Doncs és un honor molt gran, la veritat, perquè jo m'hi vaig presentar ja fa molts anys, quan en tenia 20 o 21, al jurat, com deia el nostre company actor, amb paraules de Jaume Cabré, va ser molt intel·ligent i no el va premiar. Sí, llavors jo crec que una cosa m'ha pres mentrestant i ara doncs, jo tenia aquesta fita una mica de tornar-me a presentar el recull, ho vaig fer l'any passat, tampoc vaig guanyar, però aquest any ha estat la vegada, la vençuda, diguéssim, la tercera. Doncs et repetim, la nostra altra vegada, després sentirem un fragment d'aquesta obra, però us convido a llegir-la perquè tot això que han encetat en aquest futur pot ser que passi o pot ser que no. Enhorabona, Montserrat, i gràcies. L'entitat biocibernètica que vostè ha triat respon a la denominació tècnica IWONG-CADIC-00017. En el contracte se l'anomenarà amb aquesta designació. Disculpi, a Dic que dic, per Philip que dic. L'esment havia despertat la meva atenció. Efectivament, devia ser la primera clienta que li ho demanava, ja que el seu rostre va reflectir sorpresa i la seva expressió va esdevenir més amable. El coneix? Vaig assentir amb el cap. El meu món s'assembla cada cop més als futurs que ell havia retratat en els seus llibres. El meu pare, el fundador de l'empresa, n'era un gran lector. Va ser a partir del concepte d'androide desenvolupat en algunes de les seves obres que es va arriscar a aprofundir en recerca aviònica. Va explicar, pel meu gust i necessàriament, la meva interlocutora. Dels resultats dels seus estudis van néixer les indústries Wong. M'enorgullés de dir-li, i es va estarrufar, que amb la tecnologia actual hem pogut arribar al nivell de perfecció que descrivia el senyor Dick. Ben aviat estarem en condicions de superar-lo. El meu estimat duia el nom d'un escriptor que admiro. Sembla un bon començament. L'espècimen és una rèplica exacta d'un humà cap als 35 anys. És únic, com tota persona, i té característiques identificatives com ara empremtes digitals i codis capil·lars. La pell no es diferencia d'una altra pell humana i els ulls, membranes i mucoses no es poden ser més exactes en la seva similitud. Té una memòria òptima i està dotat de capacitat d'aprenentatge, com tots nosaltres. El senyor Wong va fer una pausa, va repapar-se en la seva butaca i va continuar. Surt de fàbrica amb una educació de tipus estàndard. Menja en coberts, es dutxa o es renta amb la freqüència habitual, no fa gestos dels que consideren obscens, saluda i entra fórmules de cortesia, etc. Tot i que això també és modificable. El seu grau de preparació és universitari, concretament de lletres. Personalment, trobo que va ser una pèrdua de temps i de diners dotar-lo dels coneixements relatius a la literatura i la filosofia. Però la persona que va induir-ne el disseny adorava aquestes disciplines. La persona per a qui havia estat dissenyat podria haver estat jo. Em vaig aguantar les ganes de preguntar per què no havia recollit l'encàrrec. Ara mateix es podria posar a fer de professor de literatura en qualsevol escola o universitat. Quan a la vida de parella, porta a terme qualsevol tasca casolana que se li vulgui assignar i el llit és una màquina, si em permet l'expressió. Premi de Poesia Benet Ribas 2017. Dotat amb 1.500 euros per la família Illa Ribas, a un recull de poemes d'extensió entre 30 i 40 fulls d'IN4. L'obra guanyadora es publicarà amb el patrocini del Consell Comarcal de la Selva.
lliuraran el premi Mònica Rabassa, en representació de l'Associació Recull de Blanes, i Joaquim Torrecillas i Carreras, conseller comarcal del Consell Comarcal de la Selva. Si poden acompanyar-nos, sisplau. Han participat 44 obres, de les quals el jurat ha pres en consideració El bram dels dies, Darrer vals, El foc dels heretges. Després de la deliberació i les votacions pertinents del jurat, és finalista l'obra Darrer vals i es proclama guanyadora del Premi de Poesia Benet Ribas 2017 l'obra El bram dels dies. Un cop oberta la plica corresponent, l'obra pertany a Àngela Ribas La Casa, de Sant Feliu de Guíxols. Ara sí. Tenim, doncs, la recent guanyadora del Premi de Poesia Benet Ribas de Blanes, any 2017, i de ben a prop del Baix Empordà, Sant Feliu de Guíxols. El títol de l'obra és El bram dels dies. Podem utilitzar aquest títol com el sentit exacte que té la paraula bram? Bé, jo l'he agafat el bram més que res com un crit. També a vegades es diu que és un plor, no? Però jo l'he agafat com un crit al que seria no deixar escapar la vida, malgrat que hi ha potser alguns poemes amb un to que sembla més de tristesa, però seria aquest crit a la vida que conté doncs, tot el que nosaltres sentim i vivim. Hi ha doncs, tant l'oblit, com la memòria, com el somni, com el viatge, com l'amor, em deixaria molts aspectes, però a més també hi ha un crit a la poesia i el que seria la natura. És aquí on volia anar. L'obra en si es compon d'estrofes no massa llargues, suposo que han sigut molt pensades i molt retallades, perquè es nota la síntesi precisament, i a vegades amb quatre versos són suficients per situar-te. Recordo un que parlava dels fruiters i de tota una sèrie de coses i del tornar a la infància. Però què porta una persona a escriure poesia? Jo penso que és buscar l'essència de la paraula. Jo almenys sempre he pensat el mateix i els meus poemes sempre han estat molt breus i dir amb molt poc, intentar de dir molt. Tothom té la seva manera d'escriure, jo és com una destil·lació que faig, no? El vaig reduint fins que em sembla que sí que algun, potser té algun punt críptic a vegades, però fins que amb el mínim puc dir el que volia dir. És que crec que l'essència de la poesia precisament és això, és a dir, amb el mínim intentar dir el màxim i suggerir el màxim. Aquesta és la gran virtut de la poesia. I els referents poètics quins són? Referents és difícil a vegades de dir, eh? Jo reconec que quan estudiava vaig descobrir Carla Riba, i durant un temps va ser una mena de referent, però al llarg dels anys, evidentment, descobreixes i redescobreixes molts poetes, i hi ha molts noms de la literatura catalana. Per exemple, hi hauria Carla Riba, Salvador Espriu, Feliu Formosa, de fet el primer vers de Rere el vidre és un homenatge a Feliu Formosa, i Pavese, per exemple, també. Però Paul Celan, és que depèn, la trajectòria és múltiple i les lectures són múltiples i llavors un referent únic és difícil de dir. No, ja ho entenc perfectament, però el que sí que és cert és que has tingut algun altre premi literari? Sí, l'any 2002 vaig tenir el Premi Betúlia de Badalona i en aquell premi era El pas del temps, es titula El temps innoble, però era un temps amb majúscula i minúscula, era com un diàleg amb aquell temps. Ara l'he acotat, també parlo del temps, perquè penso que és inherent en mi,
Però ara parlo dels dies, perquè un dia per mi és un cicle que s'inicia i acaba, i llavors és com més reduït. No sé, és difícil d'explicar-ho en un moment, eh? Gràcies. A què et dediques professionalment? Jo soc professora de Llengua i Literatura Catalanes a l'Institut Sant Elm de Sant Feliu de Guíxols. És que s'endevinava, eh? Per tal com s'anava explicant, però ho hem corroborat. A través dels premis esperem que aquesta trajectòria que vas començar ja guanyant aquest altre premi, però aquest també et serveixi d'estímul per poder continuar i fer la teva pròpia trajectòria i tenir el propi llenguatge, que és el que interessa en tot això. Enhorabona, i també escoltarem uns fragments del Bram dels dies. Gràcies. L'argila és la copa de la nit, el calze en què un dia et llevaràs la set de les absències. Des de llavors, mai més no t'ha fet mal la lluna. Contra el secret, vi de raïm nou, que faci sagnant la veu i eixampli els mots descalços. La pietat, tanmateix, té nom de dona i es dissol enmig d'una conversa. Té fils de pols i un tacte amarg de temps. És un amor perdut que d'embola entre hores nues, pedres de cales blanques i lleres seques. Si mai el trobes, estén-li un llençol blanc, no es mereix el verí de l'oblit. Igual com tremola el bosc, quan s'enllisca neu de cera des de les capçades, somriu el poeta quan troba orfes les paraules. Parlar d'oblit des de la cima del mar és nedar a fondo a pulmó lliure, allà on les algues es confonen amb les roques i no se sent cap gra de sorra, on els ulls es desdibuixen a l'aigua i l'aigua desdibuixa els ulls. Nadar sense el límit de les boies. Nadar. No respirar. Oblidar. Qui sigui l'àngel qui vetlli per nosaltres. Premi de Teatre Josep Ametller 2017, dotat amb 2.000 euros per la família Ametller Gimeno a una obra de teatre inèdita i no representada. L'obra es publicarà online a la pàgina web de Recull. Lliuraran el premi la senyora Laura Borràs, directora de l'Institució de les Lletres Catalanes, i en representació de la família Ametller Gimeno, que ha excusat la seva presència en motiu del dol per la Mestre Gimeno, el senyor Salvador Roca, president de l'associació Recull de Blanes. Han participat 18 obres, de les quals el jurat ha pres en consideració Cabarès Trinxeres, La reina de sorra, El traspàs. Després de la deliberació i les votacions pertinents del jurat, són finalistes les obres Cabarès Trinxeres i La reina de sorra, i es proclama guanyadora del Premi de Teatre Josep Ametller 2017 l'obra El traspàs. Un cop oberta la plica corresponent, l'obra pertany a Eloi Falgueres Vidal, de Terrassa. Bé, d'aquí uns moments tindrem el guanyador de teatre, l'Eloi Falguera, que ha anat a deixar doncs, els seus fills i es reunirà tot seguit amb tots nosaltres. Bé, en primer lloc, enhorabona, repetir-te novament,
i Premi Teatre 2017, Josep Ametller dels Premis Recull. M'agradaria començar llegint tal com comença la teva obra, perquè ens situa en un moment històric, no? I comença així, diu: Mas Perxés de Gullana, quarts de nou del matí del 5 de febrer de 1939. Lluís Companys, juntament amb el carrer del seu govern, el lendacari basc, diversos familiars i un escamot de Mossos d'Esquadra, acaba d'abandonar el mas camí de la frontera. La fugida és tan recent que de fons encara s'escolta la remor dels motors dels vehicles amb els quals han marxat. Ens situa en aquest moment històric i a partir d'aquí es desenvolupa l'obra amb 7 personatges. Què és? Com bé has dit, aquesta és l'anècdota, aquest és l'inici, un inici històric, però a partir d'aquí entra la ficció. Em baso en un episodi poc conegut de la nostra història, perquè ja és el final de la guerra i aquests episodis finals sempre costen més, en què ens trobem en que en dos masos, bàsicament, d'aquí de l'Alt Empordà, a pocs quilòmetres de la frontera, s'hi dipositen en aquest final de guerra obres molt valuoses del nostre patrimoni que actualment encara es poden veure doncs, al Museu Nacional de Catalunya o fins i tot en altres indrets més importants. Poca gent sap doncs, que el Mas d'Escals o el Mas Perxés d'aquí de Gullana s'hi doncs, va guardar, per exemple, la Verge de Montserrat o la Mercè, o retaules gòtics de Serra, o patrimoni històric importantíssim. I és clar, jo em vaig preguntar, i què hi feia tot això aquí? I a partir d'aquesta anècdota, perquè a més, al final de guerra, quan Companys abandona, deixa tan sols un mosso d'esquadra i un funcionari de patrimoni, i amb una carta d'en Pi Sunyer, i, esclar, quan arribessin les tropes franquistes, el que heu de fer és donar la carta i entregar el patrimoni. Esclar, això em va semblar una cosa molt sorprenent, que una cosa que és tan important per tots nosaltres es deixés a mans d'un sol mosso, un conservador i una carta d'un conseller que en aquells moments ja poc pintava. Bé, tot això és enriquidor i forma part doncs, de la història, però a partir d'aquí es desenvolupen tots uns altres personatges en aquesta masia tota l'acció que porta l'obra i per això l'obra es titula El traspàs, que seria el passar aquest patrimoni cultural i artístic doncs, en els que fossin els guanyadors o els vencedors que ja estaven entrant. Esclar, si la cosa comença a 5 de febrer, doncs la cosa ja estava data i beneïda. I la meva pregunta seria, en els temps que correm avui políticament, en què, doncs, per desgràcia, hi ha tant de robatori, tant de desgavell i tant de desencís, un govern que se'n va a l'exili deixa un mosso d'esquadra, una funcionària i un altre mosso més jove, segons passa en l'obra, perquè guardin tot allò en el moment que entrin les tropes a ocupar. I potser hi ha una doble lectura aquí, no sé si és perquè a partir que no tan sols aquest afany de posseir i d'apropiar-se del que un no és seu, del que no és seu, doncs no esdevenen les primeres figures de la política, sinó en els funcionaris i en els cossos, en aquest cas, doncs de policia, com són els Mossos d'Esquadra. Aquesta és una de les reflexions que em feia, i és en el moment en què vivim, en què la corrupció, en què els tràfics d'influències, en què tot plegat forma part de la nostra quotidianitat, ho veiem ja, desgraciadament, en tanta normalitat, l'excepció és un personatge d'aquesta obra que es manté íntegre. I això, que hauria de ser la norma, perquè per això són funcionaris, això, que hauria de ser un acte de responsabilitat, desgraciadament estem veient que no és així. I avui dia, una persona que es mantingués íntegra o que es mantingui íntegra, en fem dues lectures, malauradament. És o encara no sabem que ha robat o és tonto. I això és, ho trobo molt fort, perquè hauria de ser el contrari.
És a dir, hauria de ser tothom responsable, conseqüent i coherent. Esclar, aquesta anècdota em va servir per fer aquesta reflexió de no anem bé, quan hem interioritzat tan internament que això és normal i que si encara no se sap que ha robat, tranquils, ja se sabrà, no anem bé. Bé, ja veieu, si dona o pot donar de si aquesta obra de teatre, seria magnífic veure-la representada, com vam veure ahir, la que va guanyar el 2012 al Nebraska. Enhorabona novament, Eloi, i esperem doncs, que es pugui portar sobre l'escenari aquest canvi i a partir d'aquest moment històric i coneguem una mica més profundament aquest recent passat i que sembla que ja estava tot oblidat. Gràcies i enhorabona. Guàrdia davant l'escala de pedra que condueix a la porta principal del mas. Mira l'horitzó mentre s'escolta la remor dels vehicles que marxen. Va vestit amb uniforme, gorra i capa. Du el fusell penjat a l'esquena. Tot seguit surt de dins del mas l'Aleix, que també vestit amb l'uniforme i armat, i comença a baixar els graons tot pensatiu. A la mà, du un branquilló de poc més de 4 dits. Quina sort, eh? Sort? Sí. Ja he vist que has agafat la palleta més llarga expressament. Ah, sí? M'ho ha posat fàcil. Gràcies, Just. No estàs content? Sí, sí. Si hauries de saber, no et deixo triar el primer. No sé per què ho he fet. Sí que ho sap. No pot passar sense mi. Jo? Sóc el seu preferit. Què dius, Dan? I també l'únic que l'aguanta. Reconeixo, home. En el fons, he fet un favor a la resta. Jo sí que els he fet un favor, alliberant-los del cagadubtes, del nano de l'escamot. No has vist com m'abraçaven abans de marxar? Sí, l'abraçaven mentre em miraven a mi i em deien gràcies, Aleix, gràcies. Sí, segur. Així feien, així. Au, va. Seriosament, risques massa, Aleix. Vostè també. Millor jo que qualsevol de vosaltres. Sou molt joves, jo ja no tinc res a perdre. Però jo sí. Caram, sí que t'ha agafat fort, noi. Què? Què? La funcionària, la Consol. T'ha embruixat o què? No, només ho he fet per ella. Sí, és clar. I això que estaves promès. Què faràs quan torni l'altre? Com es deia, Amàlia? Per què diu que tornarà? És una manera de dir-ho. Vull dir que... Fa molt temps que no sé res. Just, quant temps ens queda? Perquè arribin, no ho sé. No es passarà res, oi? Esperem-ho. L'Aleix, en despenjar-se el fusell de l'esquena, se'n ressent una estella que té clavada en un dit i fa una petita exclamació de dolor. Encara no t'has tret l'estella? No, no. Porta el dit, nano. No s'acosti. Porta el dit. Periodisme Salvador Reinaldos 2017. A un article d'opinió sobre un tema d'actualitat. Extensió de 4 a 6 fulls d'in A4. Està dotat amb 800 euros per la família Reinaldos. L'obra guanyadora es publicarà al número extraordinari de Santana de la revista Recull. Han participat 12 articles. Després de la deliberació del jurat, s'ha pres la decisió de deixar a desert el Premi de Periodisme Salvador Reinaldos 2017. Premi de Retrat Literari Rafael Cornellà Joaquim Abril 2017. A un retrat literari d'un personatge, d'una extensió de 4 a 6 fulls d'in A4. L'obra guanyadora es publicarà al suplement Cultura del diari El Punt Avui i està dotada amb 800 euros per les famílies Cornellà Abril. Lliuraran el premi la senyora Lluïsa Vindual, la senyora Maria Teresa Cornellà i el senyor Francesc Ten Costa, director dels Serveis Territorials de Cultura de Girona. Si ens volen acompanyar, sisplau. Han participat 13 treballs, dels quals el jurat ha pres en consideració
Irene Polo, la periodista que vesteix de sastre, Sebastià Sánchez Juan, poeta mestís de perfumats malabarismes, i l'avi Sisset. Després de la deliberació i les votacions pertinents al jurat, es proclama guanyadora del Premi de Retrat Literari Rafael Cornellà Joaquim Abril 2017 l'obra Irene Polo, la periodista que vesteix de sastre. Un cop oberta la plica corresponent, l'obra pertany a Nazaret Romero Rodríguez de Viladecans. Molt bé, enhorabona, Nazaré, per aquest premi. El retrat literari, tal com deia al principi el nostre president del jurat, Vicenç Villatoro, a vegades hi haguera hagut potser articles que hagueren anat a dintre del retrat literari i viceversa, no? Potser no es acaba de distingir, potser és culpa doncs, de nosaltres, però què és per tu un retrat literari? Per mi és retractar la personalitat d'una persona que creus que s'ha de conèixer, o que estaria bé que la gent conegués. I és per mi el que era la Irene Polo, algú que val la pena conèixer. Doncs anem al personatge retratat, que és en aquest cas Irene Polo, la periodista que vestia de sastre. I per què vestia de sastre l'Irene Polo? La Irene Polo tenia una connexió amb la moda molt estranya. Va començar escrivint de moda, però a la mateixa vegada ella se'n reia. Creia que era una cosa molt banal. I malgrat aquesta relació, ella mateixa donava molta importància a la moda i a la manera com vestia. I vaig posar aquest títol perquè era... Hem de pensar que són els anys 30 i que una dona no vestia de sastre. Eren els homes que vestien de sastre. I crec que era un tret de la seva personalitat que era molt important destacar i crec que se la pot conèixer bé per això. No, evidentment que no hi ha dubte que les aparences marquen una mica la personalitat, perquè doncs, recordo d'altres personatges del món de la literatura que el fet de vestir-se o tenyir-se o pentinar-se doncs, marca també una mica això. Però anem una mica més profundament i Irene Polo, què és el que essencialment va destacar de la seva carrera professional? O el que destacaries? Era una persona que no va estudiar gaire, que era autodidacta, i tot i així tenia l'espontaneïtat d'algú que coneix molt el mitjà, que coneix molt el periodisme. I crec que això és molt destacable, que algú que mai... Ningú mai li ha ensenyat com escriure i ella pràcticament dona la sensació, quan llegeixes els seus textos, que ho sabia tot, que sabia com fer-ho tot. Però al mateix temps, a part d'això, perquè ella es va destacar també doncs, en el món de l'esport dintre del periodisme, però ella va ser una practicant d'esport. Practicant de l'esport, una pionera. Sí, bueno, jo d'això no en parlo gaire, el retrat. Vull dir... No, però jo també destacaria d'ella que tot i que va començar amb temàtiques molt, molt femenines per aquell moment, de moda, de cultura, sí que va... a arribar a parlar coses que eren d'homes, no? I de política, de moviments socials, i aquests eren temes que, bueno, que estaven restringits només, eren pels homes, i ella ho va aconseguir i ho va fer. I quins fets destacables hi hauria doncs, que fessin diferenciar-la i que la fessin sobresurar o distingir per tu haver-la triat com a personatge retratat? Què és el que et va cridar més l'atenció? A mi em va agradar molt la seva manera d'escriure. O sigui, crec que és molt nou, molt fresc, molt fluid. I a més crec que tenia... que no li feia por res. Va anar a Madrid a veure Gil Robles. Era una dona envoltada d'homes. Vull dir, anava on gairebé ningú s'hi atrevia a anar. Per mi això és molt, molt destacable. Més sent una dona en aquell moment.
Correcte, doncs bé, ja hem tingut una petita pinzellada del personatge, ara sentirem una mica de fragment i tindrem oportunitat de llegir-lo al Punt Avui i també a la revista Recull. Gràcies i enhorabona de nou. Prima, lleugerament musculada, de cos menú i un gran somriure, que no dubta lluïa en cada fotografia. La Irene sorprèn per la seva precocitat periodística i pel seu estil irònic i desenfadat. No sap estar-se quieta i ara, el recent acomiadament de l'oficina, li permet dedicar-se exclusivament al periodisme. A imatges escriu articles sobre cinema, els artistes del moment i reportatges i entrevistes de temes diversos, entre ells l'entrevista sobtada amb Francesc Cambó, format que després utilitza amb altres personatges que refusen ser entrevistats. Imatges desapareix poc mesos després. A l'Humanitat i la Rambla s'inicien articles de moda, Le Coup de Vin, el pantaló femení i l'escot. Les dones haurien de pensar que la moda no és una cosa per a l'ús exclusiu d'elles, sinó que és una cosa general, d'ordre públic. Ironitza, tot destacant la vessant absurda de la moda. I és que la mateixa Irene vesteix de sastre, amb pantalons i pentinada amb ratlla al costat. Per què no poden fer un petit sacrifici en ares de l'estètica? Encara, poques dones es deixen veure amb pantaló. Finalment, Premi de Conte Infantil Joan Petit 2017. Un conte infantil d'una extensió de 3 a 5 fulls d'INA 4. L'obra guanyadora està dotada amb 600 euros per la Fundació Amics Joan Petit Nens amb Càncer, qui s'encarregarà de la seva publicació. Lliuraran el premi el senyor Joan Torné, president de la Fundació Amics Joan Petit Nens amb Càncer, i la senyora Lluïsa Julià, membre del jurat dels Premis Recull. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. S'han presentat 28 exemplars. El jurat ha pres en consideració les següents obres: El pipí va a dins, L'aventura d'en Xuxi, Un nanal de preguntes, Bruixes i bruixots, Maduixes i maduixots. Després de la deliberació i les votacions pertinents del jurat, és finalista l'obra Bruixes i bruixots, Maduixes i maduixots, i es proclama guanyadora del Premi de Conte Infantil Joan Petit 2017 l'obra Una nau de preguntes. Un cop oberta la plica corresponent, l'obra pertany a Ruth Tormo Benavente de Sant Feliu de Llobregat. Enhorabona, doncs, a la Ruth Tormo per aquest premi que acaba d'obtenir d'un conte infantil. Diuen que la literatura infantil és bastant difícil, precisament perquè a qui va dirigida doncs són uns personatges que responen espontàniament sense buits i sense mentides. És cert? Jo que ho he comprovat amb els meus fills, ja et puc dir que sí, són bastant durs. De seguida et diuen, ui, ja m'he avorrit, o això no s'entén, o vull dir... És fàcil que t'ho diguin directament sense embuts, sí. Llavors, què porta una persona a escriure i a més escriure conte infantil? Doncs jo em sento molt còmoda
vaig començar sobretot a partir dels meus fills, tot i que sempre m'ha agradat molt escriure, però suposo que a partir de tenir fills doncs, era com ganes d'explicar-los-hi jo, i a més ells sempre et diuen explica'm de les teves, de les inventades, no? I a partir d'aquí doncs, va ser, bueno, doncs, si a ells els agrada, potser els agradarà alguna cosa més, no? I doncs, vaja, he començat així. I el conte es titula Una nau de preguntes, que també és un fet que va íntimament lligat amb els nanos que pregunten contínuament. De què va aquest conte? De fet, el fil conductor és una pregunta que es fa a una nena, que a més ja aprofito per dir que és una pregunta real d'una nena, que com en el conte es diu Ariana, que un dia la seva mare, que són companyes a la feina i som amigues, em va dir, doncs mira què m'ha dit l'Ariana, ha vingut de l'escola i han tractat el tema de que l'home ve del mico, del ximpancé, i que vol saber qui és el seu parent mico, no? Ella ho deia així, qui és el seu parent mico. I a mi quan m'ho va dir em vaig quedar, ostres Marta, és que això, és que he de fer un conte amb això, he de fer un conte. I vaja, quan li vaig estar donant voltes i m'hi vaig posar i després vaig trobar doncs, les bases i ho vaig enviar, no? I a partir d'aquesta pregunta doncs, està tot el conte. I potser el tret diferencial és que és el propi mico, bueno, que és un ximpancé, no és un mico, que no li agrada que li diguin mico, doncs és el que explica, doncs, explica tota la història i en primera persona. O sigui que està narrada per aquest personatge. Sentirem un fragment ara, doncs et repetim novament la nostra felicitació i també veurem el teu conte juntament amb altres finalistes publicat l'any vinent amb aquests llibres tan magníficament editats i dirigits als nens que van i que estan malalts de càncer amb les punxes arrodonides fins i tot perquè si el llegeixen al llit no els hi puguin produir doncs, cap rascada ni cap mal. Enhorabona novament i gràcies i el disfrutarem. Un ximpancé, o almenys crec que ho era. Ara no n'estic tan segur, i és que acabo de despertar-me i m'ha adonat que la selva s'ha esfumat. Sí, sí, tal qual com ho dic. Al meu voltant ja no hi ha arbres, ni plantes, ni nius de formigues, ni soroll de bèsties, tot el que veig més estrany. Però això no és el pitjor de tot. En obrir els ulls he descobert que no em puc moure. Tampoc puc parlar, ni bufar, ni grunyir. Per tots els plàtans del món m'he convertit en un ninot de peluix. Un moment. Em sembla que escolto veus. Mama, no és just. La Cristina sempre diu que li fem preguntes si no entenem la lliçó. Ja, Ariadna, però una cosa és fer alguna pregunta i una altra és tenir una fàbrica de preguntes com vostè ens tuga la boca. És que tenia molts dubtes. Tu sempre tens molts dubtes, però aquest cop t'has passat. Com se t'acudir dir a la mestra que si no et deixa fer preguntes et queixaràs a la policia i anirà a la presó? No m'estranya que t'hagi renyat. La nena obre la boca per contestar, però la mare s'endú un dit amenaçador als llavis perquè calli i diu «Es pot saber per què tenies tantes preguntes aquest cop?» La Cristina ens ha explicat que els humans descendim dels micos i jo li he fet preguntes perquè vull saber de quin mico ve la nostra família. Com dius? Fa la mare amb els ulls com dues taronges. Vull saber qui va ser el meu arreba-arreba-arreba-savi mico, assegura l'Ariadna. Fins aquí el lliurament dels premis. Ara clourà l'acte Mònica Rabassa en representació de l'Associació Recull de Blanes. Com diu Màrius Sampere, guanyador dels Premis Recull l'any 1975, en una entrevista feta per Llavor Cultural, la paraula té la facultat màgica de transformar les coses. I fins i tot podríem afegir en aquest sentit i després d'haver vist aquest acte, la capacitat de fer-les millor. Perquè on persisteix la paraula, no hi cap el silenci davant de res, ni tan sols davant la barbària. L'any passat recordàvem la lluernadora frase de Montserrat Roig i ens sumàvem a la idea que la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. I ho és perquè té precisament
aquesta capacitat de transformar les coses. Com sabeu, l'Associació Recull de Blanes té com a objectiu la promoció i la divulgació de la cultura i la llengua catalana, precisament amb aquesta voluntat. Aquest any sumem 53 anys de premis i 97 anys en la publicació de la revista. Avui volem agrair l'esforç de tots els que poseu el vostre granet de sorra, tant els que ho feu de manera particular com les administracions que ens feu costat, l'Ajuntament de Blanes, el Consell Comarcal, la Diputació de Girona i la Generalitat de Catalunya. I molt especialment la feina d'aquells que ja no hi són i que avui tornen a aparèixer en la nostra memòria. Per ells, un any més. Des de l'Associació Recull de Blanes també volem agrair la participació de tots aquells autors i autores que han presentat la seva obra, la participació de Quim Bautista i Paula Fossati del grup RELEC, la lectura dels alumnes de l'Escola de Català i, finalment, l'actuació dels músics de la Cobla del Col·legi Santa Maria que intervindran a continuació per cloure definitivament l'acte. I a vosaltres, per la vostra assistència i per fer-nos confiança en la segona edició consecutiva que celebrem el lliurament dels premis en aquest teatre. Per acabar, i abans de donar pas a l'actuació que, com hem dit, posarà punt final, volem fer extensius uns versos del poeta menorquí Pons Pons, que avui ens els fem especialment nostres. Un poema no pot salvar gent de la fam, ni evitar les matances que estigmen la història. Sense trencs fronterers que cortonin cap mapa, fundarem llibertaris, la pàtria dels llibres. Moltes gràcies.